L'alumnat de tercer d'ESO de l'Institut Alexandre Deulofeu de Figueres promou un any més una campanya de donació de sang. Es farà al mateix centre el divendres 1 d'abril de les 3 de la tarda a les 8 del vespre. Ells mateixos ens ho han explicat. Doncs aquesta activitat que estem preparant conjuntament amb el Banc de Sang i Teixits, doncs a prop de 120 alumnes de tercer d'ESO estem preparant aquest projecte de donació de sang, que és molt necessari perquè hi ha gent que arreu del món, o per almenys aquí a Catalunya, que la necessita. I és molt important, de veritat, fer aquest projecte. El projecte de donació de sang l'hem fet amb una assignatura que es diu el projecte comunitari i en què diverses assignatures que hem fet activitats diferents per promocionar la donació de sang. Com per exemple a català hem fet l'eslògan, a visuals hem fet un cartell, a socials ens han explicat una mica d'història i ens van venir a fer una xerrada sobre la donació de sang una persona que treballa en el banc de sang i de teixits. Ja tenen a punt el cartell i a més realitzaran diverses accions per la ciutat per animar a participar en aquesta donació. A l'assignatura de visuals hem estat fent cadascú el seu esbós del cartell i les mestres de visuals ho han estat escollint, que era una espècie de concurs i hi ha hagut un guanyador que ha sigut l'Aina. El cartell representa una bossa de sang i al fons són artèries i venes i aquest cartell representarà aquesta campanya que estem fent. Doncs el dia 31 de març i 1 d'abril anirem a la plaça Catalunya, a la Rambla i a la plaça de l'Ajuntament, on farem diverses activitats per promocionar la donació de sang. Seran un ball, que diferents alumnes de tercer estem preparant aquests dies un ball. També pintarem per al terra amb guixos de vine a donar sang a l'Institut Alexandre Deulofeu. Donarem fulletons amb tota la informació i també penjarem pancartes perquè la gent pugui estar informada. La donació de sang es farà a l'Institut Alexandre Deulofeu, que es farà el dia 1 d'abril de 3 a 8 de la tarda. I volem que familiars, amics i que tota la gent que pugui vingui per donar sang perquè és una cosa que ens falta i és molt important a les nostres vides. Donar per rebre, rebre per viure.